Realment el calor feia acte de presència. Bé, doncs res, espero que hàgiu disfrutat aquests dos dies, espero que hàgiu estat ben acollits. Nosaltres hem fet tot el que hem pogut perquè estiguereu a gust i res més, despedir-vos com cal i moltes gràcies per la vostra presència. Jo dono la paraula a Manolo Gomicia per si vol dir-vos... Bé, vaig a ser molt breu. Som Manolo Gomicia, regidor d'Educació i, ante tot, felicitar-vos. Sou una canya de tios, gent que està així en el mes de juliol perquè després diguin. Per tant, enhorabona, com bé diu Georgina, si voleu vindre al coll està així pel que faci falta. Comentava Joan Fran que ahir alguno inclús va fer de cabo en la fila. Sí, així fem de tot. Informàtica i... Per tant, enhorabona a tots, felicitar també a Joan Fran i el seu equip per, primer que res, per recordar-se d'Alcoi i de fer aquesta activitat així, pel resultat sobretot, i esperem que aquests dos dies hagin sigut profitosos i es pugui aplicar el que avui així s'ha ensenyat, es pugui aplicar a l'aula, que és el que al final ens mou. Moltes gràcies per estar en Alcoi, moltes gràcies per ensenyar-nos i ànim, que això és un camí llarg. Moltes gràcies. Bon dia. Vas començar en valencià, acabaré en castellà, però a tots els nostres amics que han vingut, que habéis venido de tan lejos, muchas gracias, novadores, que sois todos. Muchas gracias por seguirnos durante estos años y cada vez más, con más grado de satisfacción por parte de todo el equipo, como se ve y se demuestra con la sonrisa que llevamos y con esa alegría de que estos dos meses, os digo que no empecéis las clases aún, os daremos el mes de agosto de vacaciones, porque sería terrible para nuestros alumnos que ahora fuéramos a las clases con esta energía y este ímpetu. Bien, durante las jornadas, este año me he propuesto no hablar de vino, porque sería ya el colmo. Pero también gracias a todos los ponentes, por no hablar de reforma estructural. Nada, muchas gracias por acompañarnos, ya sabéis dónde estamos, no sabemos dónde estaremos el año que viene, creemos que será en Castellón, no lo sabemos, pero de seguro que os enteraréis. Un abrazo y hasta la próxima.